venim a presentar informació important perquè doncs, ja sabeu no, que després de 40 anys de lluita institucional i ciutadana, doncs, a Sant Feliu, al juny, van començar les obres del soterrament. I unes obres que a poc van agafant ritme i unes obres que a poc aquest ritme també es traduirà en afectacions a la ciutadania, en afectacions a la ciutat, no només a nivell de vehicles, no, com ens estàvem preparant fins ara, no, amb la reducció d'aparcament, la creació de bosses d'aparcament, sinó que la nostra quotidianitat, el nostre dia a dia, el pas que fem entre les vies es veurà afectat de manera significativa. I aquest és un primer acte perquè aquestes afectacions aniran també s'aniran modificant en el temps. Sabeu que nosaltres, doncs, la nostra realitat, quan ve algú de fora i l'expliquem, doncs, sembla molt estrany, però nosaltres a la pràctica només podem creuar per el pas a nivell, per la carretera, a nivell a peu pla, o bé per les passeres que tenim en diferents punts de la ciutat, o bé pels passos subterranis. Aquests passos subterranis es veuran afectats, igual que les passeres, igual que el pas a nivell, i això és el que us volem explicar en un primer moment, en una primera fase, que hem determinat fins a l'estiu. A partir de l'estiu hi haurà unes altres afectacions. Podem ara també fer algun esment, però enteníem que sobretot per les persones que utilitzem el pas de Jacint Verdaguer, doncs, aquestes afectacions que us explicarà ara l'Alberto Santos, que és el responsable del seguiment de l'obra del soterrament, no us ho he presentat, l'Oriol també el coneixeu, primer tinent d'alcalde, i l'Alberto ens explicarà aquestes fases. Veig a la Carme, no? Ella també va ser una lluitadora en defensa d'aquesta gran obra, no? O sigui, també agrair-te des d'aquí la teva aportació, Carme, i bé, doncs, per fi, no? Estem davant aquest gran repte que jo crec que també, a mi m'agradaria també diferenciar dos espais, no? Aquest, que és el que estem fent ara, que és el de les explicacions de les afectacions, i un altre, que és el de la construcció d'una nova ciutat, que per això també ens estem preparant, però no seria aquest l'escenari, no? També volem parlar de com estem treballant a la construcció de la nova ciutat un cop s'alliberi l'espai alliberat per les vies. Vam fer la consulta ciutadana el dia 21, com ja sabeu, i a partir d'aquí doncs, estem preparant el 21 de novembre, perdoneu, i a partir d'aquí doncs, també estem preparant una sèrie de documentació per presentar-vos en un acte el dia, Arantxa, 29. El dia 29 és l'últim dimarts d'aquest mes. I bé, jo no em vull allargar més perquè el que interessa és que conegueu. L'acte té com... Bueno, l'explicació la farà l'Alberto. Us volem explicar quines són les feines que ara mateix s'estan desenvolupant, per una banda, i d'altra banda, les afectacions que tindrà la nostra ciutat immediatament. Li passo la paraula a l'Alberto i intentarem ser també estrictes amb el temps per si després hi ha un torn de paraula i volem també comentar alguna cosa més específica. Moltes gràcies, alcaldessa. Doncs, com molt bé ha dit la nostra alcaldessa, farem una explicació ara d'una presentació, farem una presentació que estarà estructurada en diferents blocs. Posarem aquí el PowerPoint. Hi ha quatre blocs, un de dades generals, un altre de resum de les actuacions que ha estat fent Nadir fins ara, un tercer bloc per presentar-vos quines actuacions faran des d'aquí fins a aquesta evolució de cara a l'estiu i un quart punt que seran les afectacions a la mobilitat, no solament a la peu pla per als peatons, sinó també per als vehicles, que tindrem des d'ara mateix fins al final de l'estiu. D'acord? Com a dades generals, com gairebé tothom sap, és una obra en la qual el promotor de la mateixa és Adif. Adif va licitar dos projectes i va treure a adjudicació dos contractes. Un d'ells és el contracte de l'execució de les obres, de les quals Acciona és l'empresa constructora que va guanyar aquesta licitació. I després un altre contracte que va ser de l'assistència tècnica i direcció de les obres. Aquest contracte el va guanyar una unió temporal d'empreses formada per GPO, Geocontrol i IDEAM.
Aquestes empreses són les que vetllen perquè l'execució de les obres per part de la constructora sigui adient i amb els criteris de qualitat que marca el projecte de DIF. D'acord? Aquesta obra, el dia 21 de juny del 2021, la direcció de les obres, la pròpia DIF i l'empresa constructora Acciona van signar l'acte de replanteig de les obres. Aquest és l'acte formal que dona a l'inici de les obres. Llavors, a partir d'aquí, d'aquest dia, l'endemà, que és el dia 22 de juny, és diguem-ne, el dia d'inici de les mateixes. I segons el projecte, aquestes obres duraran 44 mesos. I 44 mesos a partir del dia 22 de juny. Doncs fins ara farem un petit resum de quines són les actuacions que han estat fent al nostre municipi, a Sant Feliu de Llobregat. Com haureu vist, segurament, doncs, ja sabeu, aquest és un projecte que no només abarca l'àmbit de Sant Feliu, sinó també abarca part de l'àmbit de Sant Joan d'Espí, perquè les vies, al final, la cobertura doncs, surt a la zona de la ciutat esportiva del Barça. Allà van començar actuacions amb maquinària gruixuda doncs, ja fa uns mesos, però ens centrarem doncs, en les execucions que ha fet ADIF en el nostre municipi. Aquí veiem un plànol on és un plànol estret del projecte, sobretot en l'àmbit del carrer Jacint Verdaguer. Com podeu veure, en aquest plànol surten grafiades doncs, el traçat de les vies actuals i també el traçat de les futures vies soterrades. Com podeu veure, que es desplacen una mica, diguem-ne, cap al cantó riu. Ho vull per assenyalar, si vols. Si ho podeu veure en el plànol. Llavors, cap al cantó riu hi haurà un calaix ferroviari que estarà format per murs pantalla, que actualment és on estan executant-ho amb maquinària gruixuda, i totes les vies, les dues vies en situació definitiva, aniran cap a aquest cantó. El projecte, doncs, cal dir que és un projecte complex perquè totes les actuacions d'obra s'han de compatibilitzar amb el servei de rodalies en funcionament. És per això que tota la infraestructura es desplaça cap al cantó riu. Això és una mica un croquis que podeu veure. Doncs la maquinària que està actualment executant aquests murs pantalla i doncs, també una secció estreta del projecte de com anirà la futura cobertura. Un altre àmbit que està executant ADIF i que actualment doncs, ja porta unes quantes setmanes i segurament seguiran doncs, d'aquí les properes setmanes, mesos, és l'àmbit del pas a nivell. Al costat del pas a nivell, ADIF col·locarà una estació provisional, que aquesta estació provisional entrarà en servei per poder executar l'estació definitiva soterrada. Aquesta estació provisional s'ubicarà a la zona del pas a nivell. Tindrà dos edificis, que seran dos edificis prefabricats, una a la banda muntanya al costat del passatge Fargues i una a la banda riu al costat del carrer Constitució. Crec que aquí en el croquis doncs, es pot veure una mica doncs, quins seran aquests emplaçaments. Aquests dos edificis, un donarà accés a una de les andanes i un donarà accés a l'altra de les andanes. O sigui, hi haurà una andana a direcció Martorell i una andana a direcció Barcelona. Aquí en la següent fotografia podem veure que aquestes andanes van des de l'actual pas a nivell en direcció Riera de la Salut. Seran andanes de 200 metres de longitud, perquè tingueu doncs, present, arriben gairebé fins a l'encreuament amb la Riera de la Salut, sempre dintre de l'espai ferroviari de DIF. D'acord? Aquesta estació provisional entrarà en servei, doncs, com hem dit abans, és per donar espai perquè ADIF pugui treballar i executar la futura estació soterrada. En un principi, segons el que ens ha transmès ADIF, per les últimes reunions que hem mantingut amb ells,
Estan treballant doncs, perquè aquesta estació soterrada, aquesta estació provisional, pugui entrar en servei de cara al mes de juliol, a principis de l'estiu. D'acord? Aquestes dates són dates aproximades, no, al final això anirà avançant segons l'evolució de les obres, s'aniran doncs, concretant aquestes dates, però estan treballant doncs, perquè aquesta estació provisional pugui entrar en servei durant el mes de juliol. Això implicarà que abans del moment de l'entrada d'aquesta estació provisional es tanqui el pas a nivell. Es tancarà el pas a nivell tant per vehicles com per peatons. El pas de tota la ciutadania cap a un cantó de l'estació o cap a un altre, cap a una andana o cap a un altre, es podrà fer a través de la passarel·la existent que està al costat, al final del passeig Comte Vilardaga, i aquesta passarel·la realitzarà actuacions per poder adaptar-la a persones amb mobilitat reduïda, a persones de gent gran, doncs, famílies que vagin amb cotxet amb els seus fills, etc. Hi haurà dos ascensors a banda i banda d'aquesta passarel·la per poder doncs, fer el traspàs d'un costat a un altre de les vies. Això són actuacions prèvies al funcionament, a l'inici de funcionament d'aquesta estació provisional. Perquè tingueu una dada aproximada, segurament a finals del mes de juny, és molt probable que és quan s'efectuï el tancament d'aquest pas a nivell. D'acord? Un altre punt molt important en el qual Adif està treballant i seguirà treballant en els propers mesos és la infraestructura, l'execució de la infraestructura soterrada del Canal de la Infanta. Com ja bé sabeu, el Canal de la Infanta actualment és una infraestructura que es trobava a cel obert. Actualment, com hem explicat una mica per sobre, les vies, la complexitat d'aquest projecte en el qual les obres s'han d'abordar amb el servei de rodalies en funcionament fan que totes les vies en situació definitiva s'hagin d'executar cap al cantó riu. Això implica que des del seu inici, gairebé amb el límit entre Sant Feliu i Molins de Rei i al final entre Sant Feliu i Sant Joan d'Espí, tot el traçat es desplaci cap a aquest cantó riu. Això el que implica serà que tot el talús ferroviari creixerà cap a aquest cantó riu i entra en conflicte amb la infraestructura actual del Canal de la Infanta. Llavors, aquest projecte d'ADIF el que preveu és l'entomament, el soterrament d'aquest Canal de la Infanta entre els àmbits del carrer Agricultura i Ramon de Trinxeria. Llavors, el que ha estat fent ADIF sembla que porta des de l'inici de les obres fent ja actuacions prèvies de neteja d'aquests espais, d'ocupament d'aquests espais, i ara mateix doncs, estan executant doncs, el soterrament d'aquest canal. Es preveu que gairebé les properes setmanes, i segurament abans de seguiran durant el mes de març, abril i possiblement a principis de maig, i a partir d'aquest moment doncs, estan segurament en disponibilitat d'acabar doncs, aquest tram. Aquests són gairebé els tres punts més importants en els quals Adif està treballant dintre en la nostra ciutat de Sant Feliu. D'aquí doncs, a l'estiu, que és l'espai temporal que aborda aquesta sessió informativa, seguiran abordant diferents trams, o sigui, hi haurà execucions que encara no han acabat i que seguiran executant, gairebé totes les que hem estat doncs, explicant. Continuarà amb les execucions de l'estació provisional. Aquí doncs, les següents passes segurament seran que Adif porti tot aquests dos edificis que són prefabricats, es fabriquen en un taller i s'ensamblen directament a l'obra. Això el que implica té unes conseqüències bones, que és que les afectacions en l'espai es redueixen, perquè prèviament aquests mòduls, aquests edificis prefabricats, es fabriquen en un taller i només necessiten de l'espai i el temps per poder ensamblar-los a l'obra. D'acord? Una vegada els tinguin, començaran també paral·lelament amb les execucions de les dues andanes provisionals.
Com hem comentat, doncs, seguiran realitzant actuacions també als murs pantalla a la zona de l'àmbit de Jacint Verdaguer. Han començat des de l'encreuament a l'Avinguda Montejurra i van avançant cap al cantó del carrer Pi Margall. Com pràcticament Adif disposa de molt més espai en l'àmbit més proper a l'Avinguda Montejurra, perquè al final el calaix en aquest àmbit amb les vies està més separat, però a mesura que s'apropa al traçat de l'estació actual, les vies definitives es van apropant a les vies actuals. Llavors hi hauran trams en els quals en aquest moment Adif no podrà executar aquests murs pantalla per això mateix, perquè les vies es troben en funcionament amb la circulació de trens. Posteriorment de la implantació de l'estació provisional, hi ha una següent fase que el que determina és que s'han de desplaçar aquestes vies en servei cap al cantó muntanya perquè puguin continuar fent aquests treballs de fonaments del futur calaix a l'àmbit de Jacint Verdaguer i perquè també doncs, puguin abordar el que són l'estructura de la futura estació soterrada. Però això són actuacions que vindran segurament durant l'últim trimestre de l'any i que encara doncs, no hi ha dates que estiguin concretades per part d'Adif. Una altra actuació molt important que es preveu durant les properes setmanes, segons ens ha transmès Adif, realitzaran segurament a principis del mes d'abril, es desplaçaran cap a la zona de carretera Sanson amb el carrer Hospitalet. Aquí és on es troba l'inici del soterrament propi de l'infraestructura ferroviària, just a la zona de carretera Sanson, i aquí doncs, han de començar a fer dues actuacions molt importants, que són aquests murs pantalla, que es troben grafiats amb color groc. Un al costat esquerre de la carretera Sanson i els murs del futur calaix, de l'inici del calaix ferroviari, a la banda del carrer Hospitalet. En aquest àmbit d'aquí es fa entre murs pantalla perquè són a l'enllaç amb el túnel en mina. Diguem-ne que el túnel en mina comença gairebé uns 150 metres, aproximadament entre 150 i 170 metres, a partir de la carretera Sanson. Llavors, a la carretera Sanson és on es trobarà el pou d'atac. Es fa aquest calaix per començar l'excavació fins a l'inici del túnel en mina. D'acord? I gairebé, doncs, pel que sabem, són actuacions que el que ens ha transmès Adif que començaran gairebé al principi del mes d'abril. Després, quan entrem en el següent bloc, que seran les afectacions a la mobilitat, doncs us explicarem què implica aquestes actuacions a nivell de mobilitat, a nivell de tall de carrers, etc. Una altra actuació important que ha de fer Adif i que per ells és també doncs, vital i és bastant important, es troba ubicada al carrer Comerç. Ja és fora de l'àmbit urbà, ja ens trobem amb la zona de polígon, però aquí han de fer una ampliació del pont del carrer Comerç. Com hem dit abans, tota la infraestructura i tot el traçat de les vies, de les futures vies, es desplaça cap al cantó riu i aquí doncs, implica que hagin de fer una ampliació d'aquest pont. També podeu veure en la fotografia doncs, on està ubicat el traçat actual i cap a on anirà el traçat definitiu. D'acord? Aquests són els diferents punts en els quals durant les properes setmanes, mesos, doncs, Adif anirà avançant. A partir d'aquest moment doncs, ja ens trobem en una fase en la qual Adif ja s'ha implantat, ja està treballant i disposa dels espais suficients i sobretot van avançant a un ritme que no era el de l'inici, evidentment perquè així doncs, el projecte ho estableix. I aquestes actuacions, aquesta evolució d'obra, el que implicarà doncs, seran unes afectacions a la mobilitat, que evidentment doncs, ho porta implícit al propi projecte per la disponibilitat de l'espai i per l'execució de les pròpies obres. En quant a la mobilitat, a peu pla pels ciutadans, una mobilitat, ara actualment doncs, tenim diferents punts de creuament de la ciutat,
Tenim punts, passos inferiors, com trobem a la carretera Sanson, passos inferiors, com trobem a Riera de la Salut, al costat de l'estació, que connecta directament amb el carrer Germans Carreras. Ens trobem també al pas inferior del carrer Verge de Montserrat i després doncs, també es pot creuar les vies directament al creuament a l'Avinguda Montejurra. A part d'això, doncs, ens trobem que hi ha una sèrie de passeres amb les quals es pot travessar les vies a diferent nivell, com són la passera que es troba al carrer Hospitalet, que connecta directament amb la banda muntanya de la carretera del carrer Constitució. Aquesta, Alberto, és important, que no es veurà afectada en cap moment. Exacte, com molt bé diu la Lídia, al final aquesta passarel·la, la passarel·la del carrer Hospitalet, que connecta amb el carrer Constitució, és una passarel·la que no es veurà afectada en tot l'espai de les obres. O sigui, és a dir, és un dels punts que tindrem fins al final de l'obra, en els quals la ciutadania doncs, podrà creuar des d'un costat a un altre. Després tenim la passarel·la, la passera actual del pas a nivell, aquesta passera que serà adaptada per a DIF i faran modificacions per adaptar-la i col·locar en aquest àmbit dos ascensors a banda i banda perquè aquestes persones amb mobilitat reduïda puguin travessar les vies des d'un costat a un altre i accedir, doncs, evidentment, no tan sols a la part de la ciutat, sinó també a les andanes, unes andanes al costat muntanya i les andanes al costat riu. I després actualment tenim també la passera que connecta el carrer Jacint Verdaguer amb el carrer Santiago Rusiñol al costat del pavelló Juan Carlos Navarro. Diguem-ne que aquest és una fotografia de l'estat actualment que tenim doncs, els ciutadans per poder travessar les vies des d'un àmbit dintre del nucli urbà, evidentment. Què passarà en aquesta primera fase? Aquesta primera fase fins a finals de... fins a l'estiu, vaja. Es veuran afectats alguns d'aquests punts. Sobretot el pas a nivell, el que és pròpiament travessar el pas a nivell a peu pla, aquest quedarà afectat. Quedarà afectat per peatons i per ciutadans, motiu pel qual, per vehicles, disculpeu, motiu pel qual s'adapta aquesta passarel·la al final d'aquesta passarel·la existent, d'acord? I després també hi haurà una afectació important a la passarel·la que hi ha al carrer Jacint Verdaguer que connecta amb el carrer Santiago Rusiñol. Aquesta passarel·la, aquesta passera, ADIF ha de treure-la, i això ho estableix també el projecte, per poder fer els fonaments que queden sota la mateixa. La previsió de retirada d'aquesta passera es realitzarà a les properes setmanes. En principi, segons les dades que mantenim, la previsió de que comencin a retirar aquesta passera serà el proper dia 21 de març, o sigui, el dilluns de la propera setmana. Perdona, Alberto. Sí, aquesta també era una mica... Sí. Deia que aquesta també era una mica la motivació de l'acte. O sigui, nosaltres la setmana passada ens comuniquen, sabíem que estava afectada aquesta passarel·la de Jacint Verdaguer. És una passarel·la que afecta a la mobilitat a peu del barri Roses, del barri Centre, per molt moviment de persones i d'activitats que es realitzen al Juan Carlos Navarro, però també a nivell escolar i tot aquell nucli més de centre, que on tenim una via alternativa, que és la carretera. Però bé, aquesta notícia de l'afectació d'aquesta passarel·la ens la trasllada la setmana passada i d'aquí ve també la motivació de fer aquest acte, d'explicar-ho, de que l'Alberto doncs, fes aquesta exposició més integral i alhora que tothom tingui la informació. Et deixo continuar, Alberto, perdona. Gràcies. Penseu que després de la retirada d'aquesta passera, el motiu és perquè ADIF ha de fer totes les estructures que queden per sota, no només els murs pantalla, sinó també la cobertura del futur calaix. Que això, la ubicació d'aquesta passarel·la en estat actual, el que fa és que impossibilita que les màquines puguin estar treballant en aquest àmbit. D'acord?
amb el tema de vehicles, la mobilitat, doncs ara mateix tenim diversos passos per l'encreuament de les vies amb els vehicles. Tenim a carretera Sanson, tenim a Riera de la Salut, tenim el pas a nivell, tenim el pas inferior de Verge a Montserrat i després, doncs, evidentment, l'encreuament amb Avinguda Montejurra. Durant la primera fase, durant aquesta primera fase, el que es veurà afectat sensiblement és el pas a nivell, diguem-ne, l'encreuament al pas a nivell, evidentment, doncs, perquè al principi de l'estiu, doncs, quedarà tallat també el pas de vehicles. Però sí que tindrem oberts, doncs, els següents, la resta de passos, no?, per vehicles. I ara entrarem, farem explicarem diverses actuacions una mica més en detall i sobretot centrarem una mica, farem un zoom en les zones i és sobretot per les actuacions que hem estat comentant que farà DIF en les properes setmanes, mesos. Com hem comentat, DIF ha d'executar una ampliació del pont del carrer Comerç i això implicarà que ells hagin de treballar en aquest espai just a sota del pas inferior. Això implica que es talli el carrer Comerç en l'àmbit en el qual ells han de treballar, que és bàsicament sota el pont actual. Això el que provocarà, doncs, és que evidentment no es pugui passar pels cotxes per sota del pas inferior que està ara mateix en funcionament. Entre ADIF i l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, doncs, hem estat treballant per donar, doncs, bàsicament per millorar la mobilitat, per agilitzar aquesta mobilitat en l'afectació que hem comentat. Per aquest motiu, doncs, es crearan dues rotondes noves, una a l'àmbit de l'encreuament entre carrer Comerç i Laureà Miró i una altra rotonda a l'àmbit entre la carretera Sanson i carrer Mataró. En aquestes dues rotondes que podeu veure en el gràfic. I això el que farà, possibilitarà, és una agilització del trànsit en tota aquesta zona. El pas, diguem-ne, al barri de les Grasses o les activitats, diguem-ne, l'accés al camp de golf, a la zona de la carretera Sanson, a la zona esportiva, l'Andrei Chepkin, a l'escola Mestral, doncs es realitzarà a través d'aquest bypass que es farà a través de la carretera Sanson durant aquesta primera fase. D'acord? El projecte estableix que el període temporal en el qual el carrer Comerç estarà tallat és d'aproximadament entre uns 5-6 mesos. D'acord? Això es preveu segurament durant els propers mesos. Encara no tenim una data tancada perquè això al final és planificació de DIF i bueno, al final, doncs, ells estan tancant aquesta planificació. Però segurament, doncs, són actuacions que es realitzaran en els propers mesos, gairebé, doncs, a finals del mes d'abril, previst aproximadament pel mes d'abril, principis del mes de maig. No obstant, doncs, com hem dit, són dates aproximades que aniran, doncs, ballant una mica segons l'evolució de les obres. No ho hem comentat abans perquè aquesta és una actuació que es farà en la següent fase, o sigui, és a dir, posterior a l'estiu, però val a dir, doncs, que té molta relació amb el que hem comentat abans des del que és directament el tancament del carrer Comerç. El projecte, i així ho preveu, és condicionant doncs que el carrer Comerç i la carretera Sanson mai es tallaran a la vegada, simultàniament. Sí, és a dir, sempre hi haurà un d'aquests passos oberts en funció d'on estigui treballant ADIF. Sí, és a dir, en el primer cas, ADIF ha de treballar amb l'ampliació del pont del carrer Comerç, tallarà en aquest sentit el carrer Comerç, i quan hagi realitzat aquestes actuacions es traslladarà a la carretera Sanson. D'acord? Això el que provocarà, doncs, que la carretera Sanson es talli just a la zona on està el pont actual. Diguem-ne, és la mateixa execució amb el carrer Comerç, però directament a la inversa. Llavors, tota aquestes dues rotondes que s'executaran funcionaran tant en la primera fase per fer el bypass i traspassar el tràfic cap a la carretera Sanson, com en la següent fase
per traspassar tot el trànsit cap al carrer Comerç. És a dir, ja no estarà obert carretera Sansom, però tota la circulació es derivarà directament pel carrer Comerç. I llavors també hi ha una altra afectació que és prou important i que serà durant les properes setmanes, el proper mes, que és que es troba al carrer Hospitalet. Com hem comentat aquí a DIF, ha d'executar uns murs pantalles de l'inici de la cobertura, del soterrament, i per aquest motiu necessita el tall del carrer Hospitalet en aquest àmbit d'aquí, o sigui, en l'àmbit entre l'encreuament amb carretera Sansom i just abans de la sortida del pàrquing que es troba, el pàrquing subterrani que es troba a Can Maginàs. Això provocarà doncs, que al final que hi hagi que s'hagi de fer una afectació a la mobilitat i per aquest motiu el que es realitzaran són petites actuacions d'obra civil al carrer Hospitalet entre l'encreuament entre l'Aurea Miró i la passarel·la existent del carrer Hospitalet que connecta directament amb l'altra part de les vies. S'habilitaran dos carrers de circulació, un en sentit de pujada i un en sentit de baixada, com es pot veure en el gràfic, sobretot per donar accés i sortida a aquest aparcament subterrani, i també no sols a aquest aparcament subterrani, sinó a tots els aparcaments i els guals dels que tinguin en aquesta zona els veïns. Acollida. I doncs una part molt important, no sé si... Ho dic jo, Lídia, o vosaltres voleu fer alguna... El tema és un... Sí, bueno. Aquí la qüestió és que dins les negociacions que hem tingut amb ADIF, el que nosaltres havíem insistit molt en que ADIF tingués un punt d'informació directe a la ciutadania. O sigui que nosaltres podíem canalitzar moltes de les consultes que podien suscitar a nivell ciutadà, però que qui realment té la informació, qui és el promotor d'aquesta obra és ADIF i en aquest cas el promotor Acciona. Llavors el que hem aconseguit que hi hagi un punt, un PIAC, que li diuen un punt d'informació d'atenció ciutadana, que veureu que hi ha una caseta situada darrere del casal de la gent gran. Llavors, el que ara estem acordant, que no tenim del tot tancat, és el funcionament d'aquesta atenció. No? Aquesta atenció, que ara per ara, el que sí que està clar, que estarà coordinada amb l'Ajuntament, o sigui, la nostra UAC no es pot competir amb el nostre punt d'atenció ciutadana, no? Que des de les 8 del matí fins a les 8 del vespre té una atenció interrompuda i presencial, però que es complementi també amb aquest punt d'atenció directe amb ADIF. No? Ara mateix és cert que hi ha moltes afectacions vinculades a això que us estem explicant a nivell de mobilitat o bé a nivell de què passarà amb el projecte, però conforme es vagin apropant a la zona més propera als habitatges, doncs poden haver també altres tipus d'afectacions vinculades amb els talls dels serveis o no, amb llum, aigua, gas, o vinculades també a altres tipus d'afectacions que puguin sorgir durant l'execució de l'obra. Volíem que ADIF tingués aquest punt d'informació, ens ha costat una mica, però estarà al centre i estarà doncs, accessible a tothom a aquest punt que tindrà un horari concret que encara doncs, no hem acabat de tancar. Sí? Això. Bueno, per la meva part, doncs aquí ha finalitzat aquesta presentació. Espero que doncs hagi estat senzilla per d'entendre i que vostres doncs, hagi pogut servir de tot. Molt bé, Alberto, moltes gràcies per la presentació. Moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos. Jo personalment crec que de la presentació que hem vist avui queda palès que l'obra és complexa, no? Té una complexitat molt gran a la que una ciutat com nosaltres no estem acostumats a una obra d'aquest calibre. També queda palès que si pràcticament portem 9 mesos d'obra fins a dia d'avui estaríem d'acord que hi ha hagut molèsties, òbviament els que viviu més a prop de l'obra segur que hi ha molèsties, però en termes de mobilitat pels vehicles rodats i pel vianant encara molèsties no havíem tingut i que la raó d'aquesta sessió informativa és perquè just ara, a escassos dies vista,
Ja començarem a tenir el gruix de les molèsties i dels impediments de mobilitat a sobre la taula per entendre'ns, no? Per tant, la lògica de fer aquesta sessió informativa. Entre línies del que deia l'Alberto, també una qüestió molt important que afegeix més complexitat a l'obra, no? Aquest impediment que tenim a vegades en saber les dates concretes del que passaran les coses, i que van variant també en funció del que diu, del que ens arriba a dir fa un dia, pot variar i acaba passant un altre dia, i per tant la complexitat de transmetre a la ciutadania una informació rigorosa i veraç dels esdeveniments, no? I per tant demanar-vos una paciència afegida a tota la molèstia que pugui tenir l'obra. Jo no m'allargo més, agrair-vos de nou l'acompanyar-nos, i com que sabem que és una obra complexa i segur que ja han quedat preguntes en el tinter, obriríem un torn de preguntes, i qui vol començar, que aixequi la mà. No sé, Maria José, podeu... No sé si tenim algun micro. No tenim micro? Doncs a viva veu. Sí. Tinc veu. Sí, a veure... Parlant dels efectes de mobilitat, jo venia pensant que parlaríeu, que per mi és el més important, què passarà quan arribi el soterrament a l'Avinguda Montecura i l'accés a la transportiva de plaça? És molt important. Com es funciona, diguéssim, la mobilitat viària i de peatons quan es talli l'Avinguda Montecura, perquè passa, suposo que s'ha de tallar, com bé. No sé quin sistema utilitzarà. Sí, el projecte original no estava previst el tall de la carretera, no? del tros de l'Avinguda Montejurra. Però sí és cert que el que ens estan anunciant és que hi haurà talls, però que seran talls puntuals, no de massa dies, i encara doncs, i no estan previst ni per aquesta primera fase. Diguem, la primera fase li podem posar nom fins a l'estiu. No? Hi haurà una segona fase fins a finals d'any, diguem, i ni aquesta primera ni aquesta segona està previst aquest tall puntual de la carretera. En tot cas, bueno, això l'Alberto també té més informació, però sí que és cert que, no ho hem dit perquè al principi en el projecte no estava previst, però sí que és cert que en la consecució de com està evolucionant l'obra sí que hi ha algun tall puntual. Però, Alberto, si tens més... Sí, com ho ha dit l'alcaldessa i el nostre primer tinent d'alcalde, la complexitat de l'obra obliga doncs, també a la constructora a fer replanificacions de les seves actuacions. Llavors, en aquest sentit, el que estipula el projecte moltes vegades es pot o no es pot executar segons les indicacions que porta el projecte. Sí que és cert que aquesta és una fase de mitjans del projecte cap a la fase final. No s'aborda en aquesta primera fase del projecte. Llavors, és molt difícil poder donar un àmbit temporal a quan hi haurà una afectació en aquest punt, perquè jo crec que ni la pròpia constructora actualment ho està abordant. Diguem-ne, és una obra de 44 mesos, gairebé de 4 anys, i ells estan abordant aquesta primera fase, que és directament totes les actuacions que tenen a veure durant aquest primer any i segon any del 2023. Per al que sabem, el projecte estipula uns talls puntuals. Sí que és cert que les execucions a Avinguda Montejurra es fan per fases, per tal de minimitzar aquests talls de circulació. Es fan primer unes actuacions en una fase en un costat de la carretera i després en un altre costat de la carretera. Això, evidentment, implicarà doncs, talls puntuals i entenc que són de poca envergadura en espai temporal, però, evidentment, aquesta primera fase no es realitzarà. Suposo que sentireu. Sí. No traduïm, Rosa. Sí, no traduïm. Perdó? Que si no fem l'explicació amb el micro. Dic, jo soc part involucrada i molt amb la qüestió aquesta de les obres, perquè jo visc el passatge Fargues. I aquí, quan s'ha anat explicant, aquí Sanson, per l'Hospitalet, aquí tal, però esclar, s'ha tallat i no s'ha explicat res de què ens pot representar a nosaltres, els que vivim a les vivendes, jo, en el meu cas, les cases històriques que hi ha allà al passatge, perquè, clar, resulta que
jo veig que s'està a punt de posar l'estació provisional aquesta, la de la banda de l'anada cap a Martorell, aquesta està justament trepitjant els llocs per on nosaltres ens arriba l'aigua directa, la llum, el wifi i tot el que és aquesta. Val? I clar, estem bastant preocupats, perquè jo no sé si en general a Sant Feliu ha passat el mateix que allà, que estem molt a prop d'aquestes obres. Però a casa nostra hem tingut talls aquesta setmana passada diverses vegades durant el vespre. I un dels últims dies, que va ser divendres, si no recordo malament, es va allargar el tall de llum de Déu-n'hi-do. O sigui, mitja hora, tres quarts, una hora, no ho sé. A veure, això com ens ho podem agafar o com podem saber que es respectarà, diguéssim, el que nosaltres puguem continuar vivint normalment. Perquè, clar, també sabem, per una altra banda, perquè ho hem vist en els mapes, diguéssim, que se'ns treu l'accés per al carrer Roses, en el passatge Carles. Se'ns mengen la meitat dels jardins que tenim en aquestes cases. Això no ho heu explicat, i això voldríem saber-ho, si per cas, no en general, però ens hauríeu de cridar l'Ajuntament i explicar què passa amb aquestes coses. Maria Rosa, dues coses. O sigui, en l'àmbit de Can Fargues, no? Tot l'àmbit del que és propietat de les monges de Sant Rafael, allò urbanísticament s'està tractant d'una manera. No? O sigui, nosaltres en el concurs d'idees que vam fer estava integrat aquest àmbit, era objecte de la consulta. El que teníem molt clar és que les cases patrimonials les mantindríem i això, o sigui, és el que estem arribant. Això forma part d'una negociació amb la propietat que estem a punt de signar un conveni i que s'està treballant a nivell urbanístic, no? Però que també forma part del concurs d'idees. Després, a nivell de l'àmbit de l'obra, vosaltres no esteu afectats físicament, o sigui, no hi haurà ara una afectació durant l'obra, de l'execució de l'obra, que talli o retalli o això. L'àmbit de l'obra és l'àmbit ferroviari que és i no està afectat més enllà del mur, no?, que teniu vosaltres de la vostra propietat. O sigui, jo el que podria plantejar potser seria una... igual que estem fent nosaltres, estem fent diferents reunions informatives amb els que li diem per sectors, no? Estem fent reunions des de l'oficina del soterrament, la Mare Iló, la Mare José, l'Alberto, l'Escordina, la Mireia, l'Anna, la regidora d'Urbanisme, també present amb els equipaments que hi ha al voltant de l'àmbit de l'obra, amb les escoles que hi ha a l'àmbit de l'obra, amb les persones amb mobilitat reduïda també fem. O sigui, estem fent, diguem, per grups d'interès, diferents reunions periòdiques per informar de com les afectacions de l'obra doncs, es van modificant. El que et puc plantejar és que fem una reunió ad hoc amb vosaltres, amb les propietats, per parlar de... Perquè jo entenc que... O sigui, on queda l'edifici, no? On queda l'edifici? Des del mur vostre fins a l'estació provisional. Els accessos, jo crec que interessa, per exemple, un cop es tallin els dos ponts, no? No hem arribat a aquest punt, i de fet tenim altre tipus d'informació, però que ja s'allarga en el temps, però no hem volgut arribar fins aquí perquè jo crec que és... molta informació en un mateix acte doncs, i que, o sigui que és molt difícil de pair, no? si comencem a explicar què passarà el 2023, no? Cosa que també pot canviar, és objecte de canvi cada 2x3. No? Llavors, el que podem fer és això, fem una reunió específica amb el vostre àmbit i us anem informant específicament. Perquè sí que és veritat que en algunes coses que ja hem tingut a veure l'Ajuntament, ens heu cridat i hem parlat. I just en aquest moment, en què hi ha una cosa molt important a fer que ens afecta, volem que hi ha un silenci i no se'n compte. Saps? En compte us tenim, segur. No, però...
Jo volia també doncs, donar la informació. Volia donar també la informació respecte al que ha expressat dels talls de llum i de serveis. En aquest cas, per la construcció de l'estació provisional i sobretot per la, diguem-ne, per la idiosincràsia d'aquests edificis, són edificis que es col·loquen, no són edificis que necessitin cap moviment de terra i cap excavació que pugui alterar els serveis que passen per la zona. Llavors, bàsicament es col·loquen i s'ensemblen en la zona de l'ubicació. Sí que sabem que la setmana passada han hagut doncs, talls de llum, però no tenen res a veure amb les obres de soterrament. Pel que sabem, són talls de llum que tenen a veure amb una actuació, amb una incidència que ha tingut Endesa, crec que a l'àmbit de Sant Just Desvern. Endavant. Sí, bien, voy a hablar en castellano porque el catalán lo entiendo bien, pero lo tengo que volver a hablar. Quería preguntar a qué profundidad va el túnel en la calle Hospitalet o la calle Constitución. Y porque yo soy precisamente en el Camarinas, digamos. Yo vivo en la calle Hospitalet, bueno, pues sí. Y no. a la calle Constitución. Parte de montaña. Entonces, sí, por lo que estoy viendo, el túnel pasará por debajo de mi ventana, prácticamente. Quiero saber a qué profundidad pasará, a soterrado el túnel. Bueno, en este ámbito. Me gastas de nota, Alberto, va. En este ámbito, el túnel justo no pasa por debajo de ningún edificio. Pasa justo por debajo del vial de la calle Hospitalet, justo por debajo de la calzada actual y va en dirección al parque de Can Llovera, justo pegadito al trazado actual de las vías. Son 2 metros lo que hay de... Sí, en esta zona, piense que en esta zona, el punto más bajo en este caso del proyecto está en la Riera de la Salud, básicamente porque es un condicionante del propio proyecto, porque en este caso pasa una canalización de agua que tiene que salvar el trazado del túnel y es por ahí, es el punto donde el trazado tiene una cota más baja, o sea, una profundidad más baja. En este estamos hablando de alrededor de unos 19-20 metros. El inicio del soterramiento se efectúa en la carretera Sansón, justo en el cruce con carretera Sansón. Más o menos en torno a calle Hospitalet, el trazado va cogiendo profundidad y estaremos hablando de aproximadamente, pues empezará entre unos 3 metros hasta el final de la calle Hospitalet, que puede ir alrededor de los 8 metros. Y en este caso se ejecuta es túnel en mina. Es túnel en mina. ¿Qué quiere decir? Que la afectación en superficie no será importante debido a que los trabajos se ejecutan en el subsuelo, van excavando. Este método también es un método bastante conservador porque los rendimientos de ejecución son lentos, básicamente porque a medida que van excavando, lo que van haciendo es la estructura del mismo túnel. Funcionan, digamos, muy parecido a lo que es una tuneladora, pero evidentemente los rendimientos de excavación son muy, muy pequeños. Es por ello que al final es un método muy, muy seguro y que sobre todo se utiliza en ámbitos en los cuales hay edificaciones más cercanas a las vías. Sí, yo tengo una pregunta en relación a los trabajos nocturnos. Sé que, bueno, ya lo he comentado, que ahí... costa a vegades sincronitzar una mica les dates, els treballs en concret i tot, però fora bo, si hi ha més treballs nocturns, que segurament hi haurà més remei i tant, ostres, que hi hagués una miqueta més d'informació als veïns, a fi de que a les zones afectades ens podem anticipar una mica, doncs si posem el cap, en 2 setmanes amb aquests trams es treballarà de nit, doncs ja et puguis anticipar i buscar, doncs, bueno, si ha d'haver-hi molt de soroll, doncs podem aixecar algú familiar o plantar una habitació interior o quan anem una miqueta més d'anticipació, sí. Perquè, clar, m'imagino que... A veure, no sé si pivotaran de nit, però el soroll és important.
No em vull imaginar dues o tres setmanes pilotant de nit i t'hagués anat a treballar, els nens anant al col·le... Anar retirant, no passar d'allà. Una mica això, una mica aquesta part. Això no va fer segurament un nocturn. No crec que hi hagi massa sol. Durant les últimes setmanes, i pel que sabem, sí que ADIF està realitzant treballs nocturns, però aquests treballs nocturns es solen realitzar sobretot en desplaçament d'instal·lacions ferroviàries. Per poder fer, per exemple, els murs pantalla que estan executant al carrer Jacint Verdaguer, han de desplaçar doncs, totes aquestes canalitzacions de serveis i desplaçar-les cap a un cantó que no es torni per poder fer aquestes execucions. Són actuacions que evidentment, no generen una afectació per soroll perquè només el que han de fer és doncs, retirar les canalitzacions cap a un cantó. I són actuacions que no es poden fer en horari diurn perquè necessiten tall elèctric de la infraestructura ferroviària. Llavors, només tenen un ventall de temps que passa des del pas de l'últim tren fins a gairebé abans de que comenci l'altre, que estem parlant des de, em sembla que, no sé si, cap a la una i finals de les tres, aproximadament entre una i les quatre de la matinada. Durant les properes setmanes el que es preveu és que puguin seguir amb aquestes actuacions, només de desviament de serveis afectats. No hi ha una previsió d'execucions en horari nocturn. De fet, les execucions del túnel en mina, que és una gran part del traçat ferroviari, el que comporta és això, bàsicament, també doncs, redueix aquestes afectacions perquè es treballa al subsol. I en l'àmbit en el qual doncs, es treballarà amb mos pantalla, les afectacions en horari nocturn no seran rellevants. Això és el que ens ha transmès Adif i el que es preveu en el projecte. El pont que heu dit que trobem el dia 21, s'hauran de fer la nit, sí o no? Sí, aquí hauran de fer execucions que siguin en horari nocturn perquè està doncs, a la vora de la catenària, que és una instal·lació ferroviària. Doncs, em parlaria això, no? Que si hi ha alguna afectació en aquest sentit, si es pot... Sé que és difícil, perquè heu dit diverses vegades i m'imagino que treballar amb aquesta gent no ho sé pas. Però, bueno... Evident, som conscients. Nosaltres sí que us podem donar que per xarxes socials i cada setmana traiem notícia o intentem treure notícia, sobretot amb informacions que són rellevants i que són sensibles, com el tema de les activitats nocturnes. Però sí que és cert que, com bé dius, que al final les noves tecnologies doncs, estan a l'abast de totes les persones, però potser que no arriba aquest missatge. Doncs. Agafem aquesta qüestió i intentarem millorar-la. Gràcies. Un parell. Una pregunta ja més tècnica. A nivell de... Quan s'ha de tenir totes les polítiques per informació. Quan això ja sigui una realitat que estiguem les dies de vegades, en el dia de les vibracions que rebem dels partits de voltant, quan passa el tren, o això, si tot ara ho ajudarà, o això t'ajudarà a dir que portarem les vies especials que tenen a funció de la vibració, però això... Ja sé que no té res més amb la informació d'avui, però no he trobat encara tot. Ja respon. Sí, ingeniero de caminos lo sabe. Et puc donar una mica doncs, una visió tècnica en aquest sentit. Actualment el traçat actual de les vies es realitza sobre via en balast. Llavors, no només hi ha temes de vibració, sinó també hi ha tema de soroll. És molt diferent i sobretot el tema de manteniment ferroviari que es realitza moltes vegades en horari nocturn sobre la zona. El soterrament el que preveu és que aquesta infraestructura quedi soterrada. El sistema de via en tot el soterrament és de via en placa. Què vol dir? Que és via sobre llosa de formigó. I els materials s'usen unes connexions entre les vies i la llosa que van amb uns elements que són elastomèrics, que són, diguem-ne, com una espècie de neoprens, que el que fan és que redueixin aquestes vibracions.
i només aquestes petites vibracions que puguin haver en la circulació de trens, diguem-ne, en la via en placa, es transmeten directament a la llosa inferior. Llavors estem parlant de que al final el traçat ferroviari va, en l'àmbit, per exemple, de l'estació, va entre 6-10 metres de profunditat. Llavors no hi haurà una afectació a nivell de vibracions com la que hi ha ara. Fem l'última, si us sembla. Sí, heu dit que hi haurà vies provisionals a les actuals. I on serà aquesta via provisional? Abans de l'estació, o sigui, entre Jacint Verdaguer, o sigui, entre Pima de Mar i estació, més o menys, com... Bueno, si pots explicar una mica, i si no és avui també, doncs, bueno, a la pròxima. A tot avui, no sabeu. Sí, i tant. Ja, aquestes, o sigui, primerament entrar en servei l'estació provisional. Una vegada entri en servei l'estació provisional, les vies, aquí és un moment complex per a DIF, d'execució, perquè el que realitzaran és un desviament de les vies actuals cap al cantó muntanya, o sigui, més directament, més cap al cantó del mur existent entre el pas a nivell i el carrer Comte Vilardaga, i fins al final de l'encreuament amb carretera, amb Avinguda Montejurra. Aquí tenen molt d'espai entre el traçat de les vies actuals i el mur del cantó muntanya. Llavors, tot aquest desviament de les vies, d'aquestes vies, es realitzarà en aquest àmbit. Per tal d'alliberar el traçat actual i poder disposar d'aquest espai per poder fer totes les actuacions de la futura estació soterrada. D'acord? És una fase que al final hauran de compatibilitzar amb la circulació de trens. Però realitzaran una vegada, són actuacions que realitzaran una vegada doncs entri en servei l'estació provisional. D'acord? Sí, estem parlant ja després d'estiu. Bé, si us sembla, ho deixem aquí. Reiterar l'agraïment per haver vingut i recordar-vos el dimarts 29 de març, aquest acte institucional que farem al Casal Municipal de la Gent Gran, on parlarem sobre la consulta, no? Una mica fer retorn de la consulta i parlar del projecte guanyador de la nova centralitat urbana. I les consultes. I que qualsevol consulta els la podeu fer arribar a soterrament@santfeliu.cat. Val? I per parlar de casos més concrets, doncs moltes gràcies.